dominació britànica es construeix un edifici que són uns magatzems. Però el gran canvi vindrà el 1786. Es signa un tractat de pau amb la regència d'Argèlia i tornen a Espanya tota una sèrie de presoners, quasi 300 persones, que eren tripulants, mariners, soldats, que havien estat capturats pels moros. No? I van ser tancats i els tornen a Alacant i necessiten un viatgeret. En aquell moment ja hi ha noms diferents. Això que tenim aquí es diu lazareto general, que vol dir que pot acceptar gent infectada, tot tipus de barcos. Però després hi havia viatgerets locals, com aquella illa d'allà, que són viatgerets ben senzills, on es fan suspensions, però si de debò hi ha epidèmia, els enviem a un altre lloc. Llavors s'han en compte que aquí tenim un problema. Si torna un barco amb 300 persones infectades, haurem de fer alguna cosa amb ells. I decideixen fer un segon viatgeret que tindrem a Menorca, que ens sigui d'un color, que se'l fera d'esgrau. Es fa un viatgeret temporal. D'aquell viatgeret moriran només 2 persones. Aquestes 2 persones moren el primer i el segon dia, que ja venien molt malalts. I l'informe final diu una cosa i uns menorquins us farà molta gràcia. Els Buenos Aires de Menorca són ideals. I la tramuntana surt tot. La qüestió és que aquell viatgeret va durar un mes. Aquell viatgeret va ser una cosa tan peculiar com, per exemple, el Conde Cifuentes, que era governador, va organitzar unes visites turístiques per anar a veure el viatgeret. I des de la zona d'Esgau es muntaven campaments, baranetes i aperitius amb bibús per anar a veure aquella gent d'allà tancada. La qüestió és que després els barcos que venien de les Amèriques no havien de passar per un viatgeret. Perquè com el viatge durava més de 40 dies, es que arribava a Sana ja estava curat i es podia pas camí, no perdien això. Aquests viatgerets tindran una gran muralla i el concepte és una gran muralla, un lloc on hi ha molta de ventilació i espais oberts perquè corri molt més aire. Per això aquí veurem aquesta muralla que té 1.200 metres, 1,2 quilòmetres, és una doble muralla, veurem que hi ha un segon recinte dintre, i en el seu principi tindrà quasi 8 metres d'alçada, de 7,5 a 8 metres. Si ja era, no poguessin fugir de l'un. Aquest viatgeret es comença a construir, només ben dit, el primer projecte serà just d'aquell període que tornen a Cascals, en 1786, i com sol passar amb aquestes feines de l'administració amb les coses presents, les obres s'allarguen una sèrie de problemes econòmics, polítics, militars, guerres. Tenim que el primer projecte es presenta, se li dona vista i clau, però no hi ha diners per arrencar molt a poc. En poc temps, Menorca tornarà a ser britànica per tercera vegada. Els inglesos no tenen cap interès en construir aquest viatgeret, i ho deixen fer. La Menorca torna a ser espanyola, arrencaran una altra vegada, hi ha un impuls econòmic, d'uns 500 presoners per fer feina, i recuperen molta de la pedra de la moldura de la destrucció dels castells de Sant Felip, que tenim aquí de banda. Molt d'aquest material és recuperat d'allà. Estan molt orgullosos que quan més acaba la independència, que s'ha de abandonar tots aquells soldats francesos de carrera, que van passar per aquí. 600 d'ells van estar utilitzats. Després serà utilitzat com un hospital per la presó de catalans que hi ha de la independència. Aquestes pestilentes que viuen a l'aire i transporten aquestes malalties i bàsicament el que fan és que viatgen i van dins dels cabells nostres, els cordatges, les veles dels barcos, la fusta, la llenya, la cua del cavall, dins de tot allò quasi el sòl humà. Amb aquests sòls humans que lligaven tot i la gent quan arribava, nosaltres ara no ho hem vist, però l'entrada i sortida de cada secció en seu moment hi havia una espècie de garites. Aquestes garites tenien dintre unes ximenees, es deien perfumadors, saumerios. La gent es desguava, els que venien patents bruta, picada, no te ferrava a ser les cremades, i els que no, es fumigava la roba, a ells mateixos els ficaven dins la mà, o si no, passaven un pany amb aquest sol humà. Bàsicament els tiraven els vapors, tenien una taula, un òcul gros i fort, 8 segons, un quiet, un segon, una senyora no molt corpulenta, 2 segons i mig. I així és com fumigaven a la gent. D'allà ja passaven cap a dintre. Des d'aquell moment, dintre del viatgeret, se'ls assignava allò que es deia guarda de salut. La gent que feia feina aquí, suposadament, suposadament,
aquesta secció està dividida en 3, un per cada malaltia, perquè no hi hagi un contagi intern. La curiositat d'aquest edifici, primer de tot, aquí és la capella de Sant Sebastià. Sant Sebastià podem lligar en dues coses. Per una banda, és el patró s'invocava per curar aquelles malalties infeccioses. Això ajuda també a explicar un parell de coses que jo no he dit, se m'ha anat del cap. La paraula Llàtzaret ve de llàtzer, però no és el llàtzer que m'ho sona per tradició cristiana, diguéssim, aquell que ressuscita. És un altre, un mendigo, ara ja se m'ha anat la paraula, que mor de pestilències i per això es converteix en el patró dels leprosos. I per això hi ha molta gent que el Llàtzaret li diu la leproseria, segur que ho han sentit. Aquí no hi va haver cap colònia de leprosos ni va venir ningú que tingués la lepra. Sant Sebastià s'invocava per curar aquella gent de les malalties infeccioses. I Sant Sebastià també és el patró de Mo. Hi ha molta gent que no ho sap, això. Quan vagin a l'Ajuntament de Mo, pujant l'escala a la mà dreta hi ha una gran estàtua allò de Sant Sebastià. Però el que realment crida l'atenció és la construcció, que té aquestes finestres de guillotina, que sempre en els visitants sempre ens hi contam la història d'aquestes finestres duites pels britànics. En 20 anys segurament en quedaran gairebé molt poques, perquè a ningú li agrada veure-les de fer net, també ambientats. Aquí hi ha una cosa que ens serveix molt bé, que és la torre de llum. Abans m'han demanat l'electricitat i com funciona. Bé, els principals canvis que va haver el Llàtzaret van ser en els anys 20 del segle XX, que va ser quan va deixar de fer-se servir com un llàtzaret a l'antic Santa amb les miasmes, i després dels anys 60 que es va fer una instal·lació elèctrica, de sanitaris, i va haver grans canvis. Doncs aquesta torre, que es veu des del barco com un endeguem, serveix per conèixer el límit fins on t'arriba el Llàtzaret. Si seguim la connexió elèctrica, anaríem cap a la part més estreta, cap a aquell canal de Sant Jordi, diguéssim cap a la zona de Cala Llonga i la Mola, és a dir, la zona punta cap al nord. Això explica també perquè aquí és l'únic lloc on la muralla no és doble, és l'únic lloc on hi ha una muralla senzilla, perquè en teoria i segons els plans originals,